Hola, soc l'Alba Alonso, soc de Sant Jaume de Llierca, soc dietista, massatgista i en aquest vídeo et vull donar una sèrie de recomanacions que pots tenir en compte a l'hora de cuidar la teva alimentació. Com tots sabeu, l'alimentació incideix directament en el nostre estat de salut i podem evitar molts problemes si ens cuidem i si mengem aliments saludables. En primer lloc, el que cal tenir en compte és saber quins són aquests aliments bàsics que han de formar part de la nostra alimentació. Aquests aliments són normalment els que ens ofereix la naturalesa en el seu estat més natural possible, com per exemple les fruites de temporada, les verdures de temporada. Les verdures han d'estar presents en el nostre dia a dia, tant en el dinar com en el sopar. Les fruites també cada dia, 2 o 3 peces al dia més o menys. També tindríem en el grup dels aliments bàsics els cereals integrals. Aquí tindríem l'arròs, el blat, l'espelta, el camut, el fajol, el mill, la quinoa. Són grans i cereals. Molts d'ells potser no esteu gaire acostumats a utilitzar-los, però és interessant consumir diferent varietat d'aquests cereals i no només quedar-nos en el blat, que pot provocar intolerància a moltes persones. En aquest grup també tindríem la civada, el sègol, l'ordi. Són els cereals que podem utilitzar en diferents formes. El gra enter és una opció ideal, amb la seva pellofa, que és el cereal integral, perquè ens aporta fibra i moltes vitamines i minerals que si estan refinats no ens ho aporten. I també hi haurien els derivats, com per exemple els flocs de cereals, els flocs de civada que es poden menjar per esmorzar. Hi hauria el que serien totes les farines. Amb les farines podem fer pa, coques i altres aliments. Per tant, el pa i la pasta també estarien dins el grup dels cereals integrals. Un altre grup d'aliments que estaria dins aquests aliments bàsics són els llegums. Els llegums són molt rics en nutrients, ens aporten carbohidrats, proteïnes, fibra, són econòmics i són fàcils de conservar o de comprar. Moltes vegades els podem comprar fets i si els volem fer a casa, només s'han de posar en remull i bullir una bona estona i ja està. Com a mínim cal consumir-ne 2 cops per setmana i en el cas de persones que no mengen carn ni peix o cap producte d'origen animal, s'hauria d'augmentar la quantitat. Un altre aliment que hem de comprar de manera habitual són els fruits secs i les llavors. Els fruits secs serien les ametlles, les nous, les avellanes, sempre si és en forma crua millor. I les llavors tindríem, per exemple, les llavors de girassol, de carbassa, de sèsam, etc. El sèsam, per exemple, també el podem trobar en diferents formats, com el gomasi, que és la llavor triturada amb una mica de sal, i el podem utilitzar com a condiment. També podem fer un condiment amb una barreja de llavors. Les llavors són molt riques en greixos saludables, molt importants per la salut cardiovascular i també ens aporten fibra i proteïna. I si fem una alimentació mixta, també hi haurien dins els grups dels aliments bàsics la carn, el peix i els ous. Els ous en podem menjar un cada dia tranquil·lament i no ens passaria res. Aproximadament uns 4 o 6 ous a la setmana és correcte. Ens aporten proteïna d'alt valor biològic. El peix també, com sabeu, és molt saludable. És important anar variant les diferents varietats perquè el peix blau, que és el que ens aporta greixos saludables, molt interessant també per la salut cardiovascular, al mateix temps té molts metalls pesants del mar. I per tant, aquests metalls pesants els anem acumulant dins el cos, tenen un efecte tòxic i per tant és important no abusar-ne, sobretot els peixos blaus que són més grans, com la tonyina, el salmó, etc. I anar variant les diferents varietats, peixos petits, peixos grans, peixos blancs, peixos blaus. Com a molt 3 cops a la setmana, tampoc caldria consumir-ne més. I la carn igual 3 cops a la setmana. No cal menjar carn cada dia, de fet no seria saludable menjar carn cada dia. Sempre que sigui possible, donar preferència a la carn d'aus, com el pollastre o l'ànec, etc. En segon lloc el conill, i reduir al màxim la carn vermella, la carn dels mamífers grans, com el porc, la vedella, el xai, etc. Sempre és important
tot i que mengem aliments d'origen animal, que la nostra base sigui més vegetal que animal. Sempre serà una dieta més saludable si és abundant de verdures i d'aliments vegetals com aquests fruits secs, tubercles, llegums, etc. Els làctics no són indispensables en una dieta. El calci, per exemple, el podem trobar en molts aliments d'origen vegetal, com les cols, els fruits secs, les llavors, els cereals integrals, etc. I és més biodisponible, l'assimilem millor que no pas el de la llet. La vitamina D l'obtenim de manera natural a través del sol. Les persones que no toleren la llet és millor que no els consumeixin directament. I les persones que els toleren més o que els volen consumir molt ocasionalment sempre seran més saludables els fermentats, com per exemple el iogurt, el kèfir o un formatge, i si és de cabra o d'ovella millor, perquè la seva proteïna és més semblant a la humana i la digerim més bé. Tot i així, els greixos dels làctics també són saturats, a part de que no van bé per la nostra salut cardiovascular, també, igual que els de la carn, poden provocar inflamació al nostre cos. I la inflamació està relacionada amb la majoria de malalties. Per tant, és important no abusar d'aquests aliments i menjar-ne en poca quantitat o no menjar-ne. I una vegada ja sabem quins aliments formen part d'una alimentació saludable, són aquests que us acabo de nombrar, amb les seves possibles varietats, ja podem preparar-nos per fer la compra i comprar només aquests aliments. Si algun dia volem fer alguna recepta més especial, com per exemple una coca, algun altre tipus de dolç o una pizza, doncs l'ideal és que podem comprar nosaltres mateixos les farines, el llevat, un endolçant natural, com per exemple el sucre de canya integral o algun xarop vegetal, que són mels amb un índex glucèmic més baix. I amb aquests ingredients, inclús amb fruits secs, amb cacau pur en pols, amb dàtils, amb ingredients bàsics i naturals, podem fer dolços molt saludables i molt bons. A la meva web trobareu diverses receptes d'aquest tipus. I si entreu també a la meva web, us podeu descarregar un menú d'un dia saludable. Així veureu com seria menjar un dia saludable, us dono també alguns consells, diferents opcions i veureu també diferents opcions de dolços saludables que podeu menjar si sou d'aquestes persones que necessiteu menjar dolç. I tots els aliments que hauríem d'evitar comprar doncs són els aliments que han estat molt processats. Des d'una farina blanca, la farina de blat refinada que tant fem servir, doncs hauríem d'intentar reduir-la o evitar-la. I comprar més farines integrals de diferents cereals, com els que us he dit abans. També el sucre blanc refinat seria contraindicat. No només el sucre tal qual, sinó tots els aliments que porten sucre. En aquest grup hi hauria, per exemple, els iogurts ensucrats, les coques, tot el que és bruixeria, inclús galetes, inclús cereals d'esmorzar, d'aquests que moltes vegades són per nens o per adults, estan fets amb farines refinades, amb sucres refinats, amb molts additius i no serien saludables. Sempre és més recomanable buscar un musli o un cereal d'esmorzar que ha estat fet amb aquests aliments més naturals o integrals, com els flocs de civada, els fruits secs, etc. Quins més hem d'evitar? Doncs, en general, és important aprendre a llegir les etiquetes quan anem al súper i, en general, els aliments que estan envasats i tenen una llarga llista d'ingredients i que necessiten conservar-se, molt menjar precuinat, begudes ensucrades, patates xips de bossa, croquetes congelades, molts aliments són processats i hauríem d'evitar consumir-los al màxim. Naturalment es poden fer excepcions de tant en tant, però cal regular aquestes excepcions i fer que realment sigui alguna molt esporàdic i no alguna habitual. I per fer la compra recomano que dividiu els aliments en dos tipus d'aliments, en dos grups, els que es fan malbé més ràpid, com les fruites, les verdures, els ous, la carn i el peix frescos, i els que es conserven durant més temps, com els cereals integrals, els llegums, els fruits secs, etc. Aquests aliments que es conserven durant més temps podem comprar-los un cop al mes o cada 15 dies, en funció també de les persones que som a casa i del tamany del nostre rebost. En canvi, els aliments que es fan malbé més ràpid hem de fer una compra setmanal.
recomano fer la compra al mercat setmanal del poble o de la teva zona de fruita i verdura. Jo també soc molt partidària de comprar aliments ecològics, per tant, sovint vaig a buscar la fruita i la verdura en un agricultor ecològic de la zona i si vols, inclús te la porten a casa, et porten una cistella ecològica a casa que demanes de manera setmanal. Bé, hi ha diferents opcions, es tracta de cadascú busqui la que li agrada més. I com us he dit abans, us convido a entrar a la meva web. Allà us podreu descarregar un menú d'un dia saludable, amb diferents receptes i opcions que podeu incorporar al vostre dia a dia. I al descarregar-vos aquest menú també quedarà subscrit o subscrit al butlletí electrònic que envio periòdicament amb nou contingut que vaig publicant o nova informació o events que van sorgint. A la meva web també podràs veure algunes receptes, podràs veure cursos online que faig, també et recordo que passo consulta nutricional online i doncs per qualsevol cosa també si tens algun dubte o algun comentari doncs em pots escriure. Trobaràs tota la informació a la meva web que és albalonso.com.